A continuació, el grup de danses de Montcada va a presentar una jota del l'1 i el 12, en este cas ve del poble de Carlet. Esta jota és la interpretació viva de la música evolucionar en la terra valenciana, on canvia inclús la coreografia típica de jota de carrer per esta jota que també es diu jota rodona, perquè la coreografia és en círcul. Per a tots vostès, pues, i a càrrec del grup de danses de Montcà, la jota de l'1 i el 12 de Carlet.